en la seu de Vinaròs com a seu per realitzar aquesta Copa Davis Junior. Fa dos anys que es va dur a terme també aquí a Vinaròs i això vol dir que les coses es van fer ben fetes, per tant, hi hauria que felicitar el Club Tenis Vinaròs per la seva organització en aquell moment. Això li ha valgut que ara la Federació Internacional de Tenis, la Federació Espanyola de Tenis i la Federació Valenciana de Tenis han donat esforços perquè aquesta Copa Davis torni a Vinaròs. I, a més, crec que després vos explicaran ells que estan més ficats en la matèria, que hi haurà un conveni, un contracte, en el qual aquesta Copa Davis se podrà dur a terme durant 3 anys consecutius aquí a Vinaròs en una pròrroga d'un quart any. És important que això estigui present en un poble com Vinaròs perquè, torno a repetir, dona una sortida cara a la gent de l'estranger, a la gent de fora, i Vinaròs es podrà vendre més en un futur. Ens visitaran 7-8 equips que seran d'àmbit europeu: Àustria, Xipre, Gran Bretanya, Portugal, Eslovènia, Espanya, Suïssa i Turquia.